el relleu generacional amb segons quins oficis està en perill, no? I hem parlat amb pagesos o amb pastors, que sí que certament costa que els fills segueixin els negocis dels pares, però també és cert que hem trobat molts casos d'èxit, podríem dir, no? De mantenir en peu aquells negocis o aquells oficis que van posar en marxa les seves generacions anteriors. Els establiments que s'han conservat a Cerdanya, l'Alt Urgell, el Berguedà i l'Alt Solsonès, que són les zones d'abast de la revista, són diversos, són molts els que encara hem pogut trobar. Destaquen, per exemple, a Puigcerdà la pastisseria Cost, que són 6 generacions ja les que han estat al capdavant d'aquest establiment. Ara, per primer cop, el regenta una dona. També parlant de pastisseries, i també a Cerdanya la pastisseria Vilarrupla, que són els que posen a la portada. Són ja 3 generacions també d'una pastisseria històrica en aquesta part de Cerdanya, a la zona del Veridà. Si anem cap a l'Alt Urgell ens trobem els Garxina, uns rellotgers amb molta història també a la Seu d'Urgell. Més avall hi ha les Cuineres de Cal Not, un restaurant de Coll de Nargó i una fonda també amb molta història. Els Ribalta d'Oliana són una família de constructors de paletes que van començar la seva activitat a principis del segle XX a Oliana. Van viure l'expansió d'aquesta vila amb l'arribada de la Taurus, la fàbrica d'electrodomèstics. Van treballar molt i de començar sent una empresa petita familiar van acabar expandint-se per mig Catalunya, i de fet avui en dia no només treballant a Oliana i a l'Alt Urgell, sinó que també arriben a Cerdanya, a bona part del Pla de Lleida, de manera que és un exemple d'una empresa que va començar com una petita empresa familiar, que s'ha mantingut com a empresa familiar. Ja són 4 generacions les que l'han portat endavant, però que a dia d'avui és pràcticament una empresa nacional. Els entrevistats amb qui he parlat són gent que ho ha mamat molt des de sempre, és a dir, gent que sortia de l'escola i ja se'n anava a treballar a l'obrador, se'n anava a ajudar al pare o a l'avi, i és gent, d'una banda, amb una sensibilitat pel territori, que s'ha volgut quedar al territori i ha volgut contribuir a que el territori no mori. D'una banda hi ha aquesta part de sensibilitat potser per quedar-se a casa, i de l'altra això, que ho han viscut molt, que són negocis molt arrelats, que són negocis amb molta tradició, i que ells des de petits ja, com dèiem, mamat, no? aquest ofici, i quan s'han desenvolupat professionalment han volgut seguir-ho i quedar-se per potser actualitzar i modernitzar i posar al dia aquest negoci que van heredar dels seus pares o dels seus avis, però això, posant en valor aquesta herència, no?, que és la més valuosa que han rebut per part de les generacions anteriors.